Tecla primera. No. Sí. Ah, sí? Sí. Pots utilitzar la força. Sí. Però sense agafar-te. No, no pots No, passar. no pots passar. Pots utilitzar la força. Però aguanta, no aguanta. Tengo un violadòlit. Sí que pots. Al cap, al front, més que sigui. Però els ous. Ja està salvada. Sí, ja sí. No salvada. A esto es igual. Sí. Quita. Prova de no fer-li tant de mal, ves amb més cuidado. Però encara és pitjor si li pegues. En cariño encara pots fer cariño. algo. Te dormirem. Que li fotis l'escopinyar. Ell encara està més loco. Carme està encara més loco. Ara prova ho ell. Corre hasta la cuina. Està Carme. No podia ja. Has de cazar-lo. Harry, vete a la cuina corrent. ¿Por qué? Ella está muy loco. Lo que està més loco de tot És Carme. és Carme. A veure, ara què es tracta que faig? Lo mateix a Lo mateix a Carme. Però per què una altra vegada? Jo l'he matat el primer. No, perquè este és el que està més loco de tots, que l'han posat després. Sí, que Harry era de l'intermig. Era intermig. N'hi havia 4. No vagis no. violència. Que no són animals, tio, són pacients. Que són pacients. Són pacients. No. Que són pacients, no són animals. És un... Alin, continua el joc, per fa. Va, continua. Va, Alice. Li ha donat un besito. A la galta. A la galta. A la galta, si no, no se cura este. Però Va, és que... ràpid. Una tonteria. Va, Alice. Seria bueno que te felicito del cumpleaños. No, què va, tio? Sigue, sigue. Va. Va, tio. Merda, què tens a la boca? Cafè. Tira't conejea. Primer. Que surti l'últim, que surti l'últim. Ah! Què tens a la boca? Ja no té gràcia. Desastre, tío. Siniestro. Pero tío, el agua, tío.